Venim molts anys lluitant perquè es faci un desenvolupament raonable i pensant en els ciutadans de lo que és este territori. No es pot fer el que volen fer sense comptar amb nosaltres. I quan dic nosaltres no és només que estem vivint així en la costa, sinó en tota la ciutat. Però nosaltres tenim molt que dir. Tenim que dir-ho quan la Copa d'Amèrica, tenim que dir-ho quan la Fórmula 1, i van dir que allò era un desastre, que allò anava a ser una pèrdua de diners per a tots els ciutadans. I efectivament, com l'altre dia també en la Malva recordaven, tenien raó. I tenien raó i tenim que dir-ho. I no podem deixar que facin les coses així com les fan i es quedem a casa, que és el que vol el senyor Rajoy. Que el model de ciutadà que té és que la casa calla i nosaltres farem. Ara, la senyora alcaldessa, que ara a la una va estar ahí, según nos han comentado, per assignar-nos aquesta història d'ese també rollo evento que tenen de la Solicara que va solucionar tot i que serà també la nostra solució, supose. Mentrestant també està la Fórmula 1, que si Catalunya, que si així, ja dic que n'hi ha prou de Fórmula 1, no volem perdre més diners. I en aquesta tessitura dic que, afortunadament, moltes vegades, aquest poder que tenen i que volen fer-ho al màxim de tot i no deixar als ciutadans ni que puguen eixir al carrer, nosaltres avui el que reivindicàvem és que els espais públics, en concret tota la Bàrsena i tot el litoral, poguera ser d'ús públic. I és aquí com efectivament avui es deneguen simplement l'estar en un espai públic. Això ja no hi ha res més que dir. Nosaltres pensem que ho hem fet bé, continuem fer-ho bé i ara quan passi l'estiu tornarem a lluitar i a dir el que considerem que no es pot fer. El pla d'ús de la Bàrsena va estar damunt la taula, ells volen convertir tota aquesta zona en un centre comercial i consideren que efectivament l'ús per part dels ciutadans és vindre així a consumir algo i no tindre una participació activa com ho teníem abans de que van fer totes aquestes bases olímpiques o com vulguem dir-ho. Des d'aquest punt de vista no tinc que dir més en nom de totes les associacions, sinó que agrair-vos el que hàgiu viscut així i haver participat i sobretot també agrair a la batucada, sense ells no seria el mateix l'acte perquè s'han donat, òbviament, els embalars, s'han donat l'alegria i el